sente? Sì. Le regole di cosa mi va il mondo, che dico. Però Stein, lo spiego una mica perché hai vinto una mica tardi, stai mal teatro che gli avviene ancora sì. Un dia ple d'actes, un dia che romperem la fira de Sant Andreu i bueno, és això, tothom doncs està fent actes i és un dia de fira, és un cap de setmana de fira a Falset. Joan, benvingut, encantat de conèixer. No et coneixia, però hem sentit a parlar molt de tu, tot això. I hem sentit les meves preguntes, benvingut a Falset, alcalde de Bellmunt, benvingut a Falset, la resta de centres d'estudis, el PEC, moltes gràcies, i només dues coses, que les he repetit cada dia, agrair la iniciativa de les jornades, que ens fan sentir cada dia més, i avui tindrem l'honor de sentir el Joan que ens explicarà les meravelles que aquesta terra nostra ens ha donat, ha donat durant la història i continua donant. I sabrem una mica més del patrimoni que tenim, del patrimoni que hi ha hagut i de l'interès que hi ha hagut per part de nobles, comtes, no? I de l'explotació minera que hi ha hagut en aquesta zona. Res més, esperem sentir el Joan, el president del Centre d'Estudis ara estarà més parades. I benvinguts al castell de Falset i que gaudiu molt d'aquesta jornada. Gràcies. Benvolguts i benvolgudes ciutadanes, a vosaltres sou la raó pel que estem tots aquí. Sense vosaltres no tindria cap sentit, senyor alcalde de Falset. Gràcies per acompanyar-nos en aquest espai referencial com és el castell de Falset i gràcies per poder-ho acollir. Senyor alcalde de Bellmunt, del Priorat, per la seva disposició, ja que per raons en contra de la nostra voluntat, vàrem decidir aquest canvi per a tenir una millor atenció a les persones interessades com són tots i totes vostès. Abans de presentar el nostre destacat ponent d'avui, en la sisena xerrada de les jornades de 2021 d'estudi de la baronia d'Entença, dic 2021 perquè el 2020 teníem la pandèmia i ho vam haver d'ajornar. Ens vam obligar a retardar un any més la seva celebració. Així també demano disculpes pel canvi d'ubicació d'aquesta conferència que per riscos sanitaris, perquè estem pendents, que si fermets, que no sé quant, meteorològics, que si vents, que si tronades i també tècnics. En contra de la nostra voluntat es va considerar necessari aquest canvi d'aquesta conferència aquí a un lloc referent com és el castell de Falset. Agraïm a Ràdio Falset l'oportunitat de dur a terme un programa de col·laborador, per la meva part, de mensual de primera prioritat, que el proper mes complirem el programa 100 programes, i que des del 25 d'octubre també anem informant a tots vostès de la nostra existència i d'activitats que fem. També agraïm la gent del Priorat del Consell Comarcal, que des de 2015 podem informar de les notícies importants i podeu trobar amb fidelitat, perquè amb la pandèmia avui existeix, demà canviem, altres això, ho fem actualitzat a informacions de la comarca i de la seva vigència actualitzada. A continuació expliquem el final del programa de les jornades d'estudi de la baronia d'Entença, que és avui al Priorat i demà serà a l'Hospitalet de l'Infant. Us explico. Aquestes jornades avui la darrera a la comarca del Priorat i demà la comenda serà la jornada a l'Hospitalet amb la visita guiada a l'Hospital Gòtic de l'Infant Pedro. Ens comunica el Feli amb la preocupació de tenir el màxim èxit que per la visita guiada de demà cal inscripció prèvia, per si algú vol fer, no hi ha problema, després de la reunió o que sigui, podem demanar, tenim el personal del Feli, que es poden fer les reserves. Se faran 30 minuts d'introducció a la visita guiada a l'Hospitalet i després dos torns de visita que ens queda alguna plaça més. Esteu tots invitats i invitades. Les jornades han estat correalitzades als municipis d'Hospitalet, de l'Infant, Tivissa, Mora d'Ebre i Falset. Vam pensar en Bellmunt del Priorat i el Mola,
però sobretot sobre el tema de les mires, dos llocs idonis i força emblemàtics per la jornada d'avui. Ja que nosaltres som centre d'estudi del Priorat, estem treballant per tots els municipis i estem a la vostra disposició. Degut a les circumstàncies actuals, queda pendent organitzar com a CEP en el proper mes de maig, perquè, a veure, gràcies per la vostra disposició, el Molar amb l'estudiós Álvaro Alonso, descendent dels miners de la mateixa Molar, i també amb un concert que farem a Bellmunt del Priorat. Ho farem el mes de maig que ve. Molt bé. Avui el nostre ponent és en Joan Avella, i Creus, parlarà de l'explotació de la gent pels comptes de Prades i Barons de l'Entesa, on un falset té el seu pes històric, perquè amb el tema de l'argent, una cosa són les mines de plom i l'altra són l'argent. Aquestes jornades han estat organitzades, ja ho he dit, i aquestes jornades també en l'alerta que teníem de la pandèmia, que d'un dia per l'altre no sabem quines condicions ens trobarem, han suposat un esforç i sobretot voluntariat per part de les entitats i una gran hospitalitat dels seus ajuntaments. Ha estat una gran oportunitat de treballar en equip i en cooperació per la bona voluntat de tots. Sempre podrem millorar, però la llavor ara està ja sembrada, sobretot a tots els centres d'estudi, que per una ocasió històrica, que és històric, que tots estem tots treballant conjuntament. Sobretot a la comarca del Priorat, al centre d'estudis del Priorat i al centre d'estudis dels Setans, estem cridats a una col·laboració perquè la comarca del Priorat s'ha de tirar endavant amb d'estar col·laborant tots els centres d'estudis de la comarca. Gràcies a l'Arxiu Comarcal de la Ribera d'Ebre, aquestes jornades han estat gravades i es podran tenir accés per consultar i poder reveure, així com aprofundir-hi més aviat per digital que l'indicarem. És a dir, que vostès poden consultar aquestes jornades amb la infraestructura que tenim, les possibilitats que podem tindre. I després, no res més, que ja no passa pas a nosaltres, al nostre ponent extraordinari que tenim, i ara ho veurem. En Joan Avella i Creus, gemòleg per la Universitat de Barcelona i la Federació Fort European d'Educació en Gemologia, especialista en diamant per la Universitat de Barcelona. Fruit de multiplicitat de sortides del camp en diversos jaciments, minerals i estudis dels mateixos, va descobrir diverses espècies noves en el nostre país, els articles que han donat a conèixer aquestes troballes i estudis. S'han publicat fonamentalment en la revista Mineralogistes de Catalunya, publicada pel grup mineralògic català, amb seu a Barcelona, tals com noves dades mineralògiques de Catalunya. També en la paragènesi singular de la mina, Mina Marquita, el Molar Tarragona, Mina La Cresta, Bellmunt del Priorat, la Mina Vallcol de Falset, per aquests són els estudis que ella ha realitzat. També va publicar la revista Poca Mina de Madrid, el treball Bellmunt del Priorat, un yacimiento histórico en Catalunya, abril de 2001, la zona minera de Molar Bellmunt Falset, les explotacions de coure, plom i plata, i els interessos comercials fenicis al Baix Ebre, juntament amb els professors d'Arqueologia de Lleida, Núria Rapel, en la revista Arqueologia de Ponent, així com a col·leccions en alguns llibres de mineralogia, com els atles d'associacions minerals en làmina prima del professor Joan Carles Milgadejo, edicions Universitat de Barcelona en 1997, minerals d'Espanya de Joaquim Moufelluda, edicions Corregio Barcelona, Minerales Mines d'Espanya, Diputació Foral de l'Àlaba, els Minerals de Catalunya, el senyor Eugeni Vareche, Grup Mineralògic Català, i com a coautor al costat del professor Joan Carles Malgenejo de la Universitat de Barcelona del llibre Mines i Minerals del Priorat, encara per publicar per part de la Generalitat de Catalunya. Doncs de tots els minerals trobats, el més significatiu des del punt de vista científic, de col·laboracionista i històric, sigui l'argent obtinguda de la mina Vallcol de Falset. Es tracta dels millors exemplars obtinguts a Espanya, estan cristal·litzats i són molt estètics. Les primeres cites de què disposem de l'explotació d'aquest mineral en aquesta mina es remunta al segle XIV. Aquest argent era explotat pels comtes de les muntanyes de Prades i senyors de la baronia d'Entença. La seva història és llarga i apassionada.
Aquí tenim un diàleg, etcètera. Jo ja el resumeixo, perquè avui no és a la ràdio, al set, sinó que tenim aquí present, i ell mateix ens explicarà. Moltes gràcies, i et dono la paraula al nostre company i amic i gran coneixedor de les, del tema, en Joan. Molt bé, Joan, tens la paraula. Gràcies a l'organització que han tingut l'habilitat de tenir aquest avantatge. Bé, entrem amb el xerrada, el bloc d'avui. El títol d'aquesta xerrada, a part de la falta ortogràfica de les comptes de Prades, és l'explotació de la gent per part dels comptes de Prades i de la Constantinopla. Una empresa que treballa entre l'edat mitjana i el modern. En el títol veiem que hi ha diverses qüestions. Una, l'explotació, és a dir, això era una explotació minera aquí a Falset, portada pels dos comtes de Prades, el segon comte de Prades i el seu fill, el tercer comte de Prades i el baró d'Entença, i és una empresa de treball entre l'edat mitjana i el modernisme. És a dir, és una empresa que es desenvolupa mitjans finals del segle XIV, dins del que es coneix com a la baixa edat mitjana. Aquí, al parlar d'edat mitjana, sí que prèviament, entrant una mica de la matèria que tractarem, sí que m'agradaria fer una mica de... M'agradaria esborrar una mica de tots plegats la idea que ens ha arribat sobre la baixa edat mitjana. Ens ha arribat una idea una mica equivocada del que realment era la baixa edat mitjana. Per què? Perquè, sobretot a l'època de la Il·lustració, els que es consideraven il·lustrats eren molt contraris a tot el que representava l'Església. Després hem de tenir en compte que durant la baixa edat mitjana, l'Església, bueno, tota l'edat mitjana, vaja, l'Església realment va ser un múscul d'Europa. Va tenir molt poder. Va ser l'època de major poder de l'Església. Llavors, la il·lustració el que volia era esborrar una mica això, difuminar-ho. I el que va fer és va ser llibres, pamflets, etc. Es va donar aquesta imatge d'una edat mitjana fosca, d'una edat mitjana de gent inculta, d'una edat mitjana de gent mal vestida, etc. Tota aquesta informació de l'època de la Il·lustració ens ha anat arribant fins ara. Sobretot, en què ens ha arribat? Sobretot ens ha arribat en novel·les i les versions de pel·lícules que ens han fet. I penso, per exemple, la novel·la de l'Umberto Eco, El nom de la rosa. És precisament en l'època, és a dir, aquella pel·lícula està just ambientada a la baixa edat mitjana, just en el moment en què aquí s'està explotant l'argent. I si nosaltres mirem aquella pel·lícula i pensem en el que ara parlarem, ens agafa una imatge molt, molt distorsionada de la realitat que es vivia en aquell moment. És a dir, aquella pel·lícula veiem doncs, gent bruta, gent mal vestida, gent malnutrida, gent inculta, etc. Fins i tot, no sé per què, però hi ha una gran mania de gent desentegada, per exemple. Allà, només aquella gent, tots els que surten, allà els hi falten dents, en aquella pel·lícula. No, això és, ha de ser fals del tot. La gent a l'edat mitjana se la cuidaven molt, la dentadura. Pensem una cosa, el sucre, que ara nosaltres el consumim molt, just en aquella època, a la baixa edat mitjana, el sucre es comprava a les farmàcies, a les apoteques. El sucre es feia servir com digestiu i es feia servir inclús com a cataplasma per les nafres, per les llagues. Ara inclús hi ha molts centres d'infermeria i així ho han tornat a recuperar perquè el sucre regenera molt les llagues de la pell. Doncs clar, dius, home, aquella imatge que donen les pel·lícules a les novel·les, aquelles les hem de treure una mica de la... Les hem de treure una mica de la ment, és a dir... Doncs així.
Aquí veiem, per exemple, això és algunes... No arriba, això? Bueno. Bueno, aquí veiem doncs, el marge dret, veiem marge dret i marge esquerre superior, veiem unes il·luminacions de llibres de l'època precisament aquesta, entre aquest període, més o menys, que estic posant aquí, dels anys 1342-1414. Veiem la gent, veiem els homes, amb barbes cuidades, veiem els pentinats, veiem els vestits, veiem unes taules perfectament parades, és a dir, un vestuari molt lluminós. Veiem també els edificis d'aquella època, és a dir, tots aquests edificis, el Palau Ducal de Venècia, el Palau Vecchio de Florència, la Torre de Pisa, és espectacular, encara que la van posar en un lloc que se'ls va tombar ja molt aviat, però és espectacular, i la Catedral Gòtica de Santa Maria del Mar. És a dir, precisament el que anaven a buscar precisament era la lluminositat, no la foscor. La foscor ja la van tenir en el romànic. Aquí buscaven la lluminositat. Bé, l'explotació de l'argent aquí al Falset, a la baronia d'Entença i també en part a les muntanyes de Prades, es desenvolupa bàsicament entre el 1342 i 1414. 1342 és quan l'infant Pere pren possessió del comtat de Prades i baronia d'Entença. L'infant Pere està fins al 1358 a càrrec de la baronia i a partir de 1358 agafa passa totes les titulacions al seu fill Joan d'Aragó. Perquè ens situem una mica tot això, hem de tirar una miqueta enrere, és a dir, del 1342 ens n'hauríem d'anar més o menys al 1322, que és quan el comte rei Jaume II el comtat de la Ribagorça i algunes propietats a València, com seria Dénia, Gant o Gandia, al seu fill Pere d'Aragó i en Jaume, l'infant Pere. El 1322. El 1324 la baronia d'Entença està, diguem-ne, amb números vermells. Se l'han de vendre i d'alguna forma el qui la compra és el rei Jaume II. A 1324 el rei Jaume II crea el comtat de Prades i baronia d'Entença i li otorga amb el seu fill menor Ramon Berenguer. I al mateix moment que el 1324 li dona al seu fill Ramon Berenguer a la baronia d'Entença i el comtat de Prades, paral·lelament també li dona al seu fill, l'infant Pere, el comtat d'Empúries. El comtat d'Empúries era, en aquell moment, la major dignitat del país després de Barcelona. És a dir, que de cop i volta l'infant Pere és un dels senyors feudals més importants de Catalunya. Què succeeix? Cap a 1336, diria, cap a 1336, mort el seu germà, el germà de l'infant Pere, que era el rei Alfons II. El morir Alfons II, l'infant Pere el fa marmesor del regne i alhora li otorga també la tutela del seu fill, el rei Pere III Cerimonius. És a dir, que de cop i volta tenim l'infant Pere sent un dels senyors feudals més importants de Catalunya i amb càrrecs molt transcendents. Amb aquesta situació, ell,
És a dir, el rei en aquell moment, en aquell precís moment, 1342, és el rei Pere III, que és el nebot de l'infant Pere, i per algun motiu decideixen el 1342 permutar-se, els dos germans es permuten el comtat de Prades pel comtat d'Empúries. Aquí no hi ha tampoc un acord el motiu per què es fa aquesta permuta. Es parla de que el comte Pere podia haver estat bastant influenciat pel Sant Pare, que d'alguna manera li havia dit que ja té moltes propietats. És a dir, que el que sembla és que probablement tindria moltes pressions perquè el comte Pere probablement tenia molt poder. Per altra banda, s'ha parlat també d'intentar que potser un dels motius que es va fer aquesta permuta era intentar reconnectar els seus territoris. Perquè si ara ens imaginem ara el país, representa que el comte Pere tenia per una banda en l'extrem est del país Empúries, el comte d'Empúries, a l'extrem pràcticament oest, ja dintre del que és Aragó avui dia, tenia la Ribagorça. Ja només imaginem que havia de passar, no sé, de Castelló d'Empúries a Benasque, que són 500 quilòmetres d'aquella època pel Prepirineu, així, sense mèdic, allò devia ser terrible, devia ser, no ho sé, 10 dies de viatge. Per tant, això ja per una banda ja hi ha un tema geogràfic que és complicat. Llavors l'altre territori que tenia era Baixa, era València, era Dènia, que per cert Dènia tenia llavors un port bastant important. És a dir, que hi hauria aquest motiu, hi hauria aquest altre, i també s'ha apuntat el fet de les mines d'argent. Descobrir el fet que es descobreixen les mines d'argent aquí a Falset. Jo penso que, com moltes coses, és una conjuntura de diversos factors. És a dir, per una banda, aviam, el seu nebot és el rei. Per altra banda, el poder que té. Per altra banda, probablement sí que hi hagués una influència a nivell del Sant Pare. El comte Pere és una persona molt espiritual i molt religiosa, per tant, és possible que també intervingui. I jo crec que van ser diversos factors. Per una banda, aquesta persona va demostrar ser molt intel·ligent, molt sàvia. I el que aquí probablement el que va fer és aplicar doncs, els criteris d'estratègia. El que va dir és, la Ribagorça què té? Home, la Ribagorça té un riu que es diu el Noguera Ribagorçana, que és tributari del Segre. El Segre és tributari de l'Ebre, per tant, aviam, des del seu comtat de la Ribagorça podia baixar fins a baix a l'Ebre. Tinguem en compte que la Ribagorça tenia molta fusta, és a dir, molta de la fusta que es feia servir llavors per als vaixells de guerra o així, venia de la Ribagorça. A part que també hi havia mines de ferro allà i mines de coure. Això és un factor que s'havia de tenir en compte. L'altre era el tema de les mines, el descobriment de les mines. Les mines probablement es descobreixen en 1342. Però com arriba el comte Pere a tenir aquesta notícia? És a dir, la meva idea és que aviam el seu germà, en Ramon Berenguer, que era el primer comte de Prades, quan se li torna el comtat de Prades tenia 15 anys. Ell en cap moment fa estada aquí al castell. Probablement ni tan sols devia trepitjar el comte. Era un comtat relativament pobre, perquè tinguem en compte que tota la part de Tarragona i el camp de Tarragona estava molt despoblat en aquell moment. I el Ramon Berenguer es portava tot des de la Cancelleria Reial de Barcelona. En canvi, el comte Pere, les seves propietats, ja les portava des d'una oficina a la Cancelleria. Tenia ja una gent pròpia per portar la seva Cancelleria. Què podia haver passat? Doncs que la notícia de la troballa d'argent es comuniqués a la Cancelleria. Qui hi havia a la Cancelleria? A la Cancelleria hi havia un tal Jaume Fiveller. Jaume Fiveller havia sigut
no, escrivent reial ja del seu pare, de Jaume II, del seu germà, Alfons III, i del rei, el jove rei, Pere III Ceremoniós. El comte Pere sembla que era un home bastant, com he dit, bastant savi, bastant il·lustrat, bastant versat a la literatura. I és molt probable que amb en Jaume Fiveller hi tingués molt contacte. Jo el que penso és que aquí, en Simonet, li va arribar la notícia, Jaume Fiveller transmet la notícia al comte, i el comte diu, home, aprofitem la circumstància. Ja, és allò tan fàcil de dir, escolta, aprofitem la circumstància perquè permuta el comtat. I a més el seu germà encara li deu calés. És a dir, que el comte, a més encara arreplega uns dins. I el 1342 què fa? Doncs el 1342 ve i s'estableix aquí al castell de Falset, que és on estableix la seva cancelleria. És a dir, el comte Pere ja no depèn de la cancelleria reial de la cancelleria reial de Barcelona, sinó que funda la seva pròpia cancelleria. Aquí veiem tots la signatura del comte. Tinguem en compte una cosa, el personatge és probablement un dels personatges de més pes que ha estat aquí la baronia d'Entença. Pensem, hi ha només el llinatge, ell és besnet de Jaume I el Conqueridor, net de Pere II el Gran, nebot del Font II, fill de Jaume II, el Just, germà del Font III, tio, oncle d'en Pere III el Gran. És a dir, això, com avui es diria, era el nucli dur del casal de Barcelona. És a dir, ell està en el nucli del casal de Barcelona i és una de les persones que rep més dignitats de tot Catalunya. El comte Pere té càrrec de majordom, té càrrec de mitjancer a la pau a Mallorca, és canciller, és ambaixador, acaba sent tutor del rei Pere III. A més, el seu germà, Alfons III, el fa senescal de Catalunya. El senescal era el càrrec més elevat que es podia tenir a Catalunya. El senescal era qui se n'encarregava del govern efectiu. El senescal de Catalunya era el capità general dels exèrcits. A més, també acaba sent lloctinent del rei Pere. Quan el rei Pere III se'n va pacificar Sardenya, és a dir, establir una guerra que dura 15 mesos a Sardenya, doncs el comte Pere, des d'aquí, porta tot l'imperi. Tinguem en compte que llavors Catalunya era un imperi. Part de la Catalunya Nord, l'Aragó, la Catalunya actual, València, Mallorca, Corta i Sardenya, Sicília, Atenes, Neopàtria, i tots els consolats de mar que tenien. Nàpols encara no el tenien, però després va venir. Per tant, té un extraordinari poder. És a dir, tenim aquí una persona que s'estableix, que munta la seva cancelleria aquí al castell de Falset amb sa mare i que és una de les persones amb més poder de tot el territori, de tot l'imperi. Ell tenia aquesta espiritualitat, tenia aquesta religiositat, també tenia certa ambició i, per exemple, una de les obres que fa ell és aquesta, que és la que es visitarà, doncs, em sembla que demà, que és l'hospital que erigeix el Coll de Balaguer, a Tivissa. Aquí, clar,
L'hospital llavors no és l'hospital que ens imaginem ara. Ens imaginem l'hospital d'un ple de gent, metges amb bata blanca, quiròfons, etc. Però abans l'hospital tenia més la funció d'oferir hospitalitat. Ell erigeix aquest hospital, que per cert té una estructura més aviat defensiva. Això l'hospital aquest està molt tocant a la costa i el fortifica perquè serveix també per defensar la baronia dels atacs pirates, corsaris o musulmans. És a dir, és un lloc de defensa per una banda, és un lloc d'acolliment de gent pobra, és un lloc de sanció, també hi ha metges, també es cura, és un lloc on de pas de peregrins, també és un lloc de defensa d'un de les vies de pas més importants. Tinguem en compte que per allà passava l'antiga Via Augusta Romana. En aquell moment allò és el camí ral, el camí ral que s'anava fins a Barcelona. Ell també té doncs, la visió de posar-hi doncs, aquest espai també una mica de control de la gent i sobretot això també del peregrinatge. També aquí veiem que el seu segell reial, el seu segell, aquest és la representació del comte Pere. El veiem de militar, és a dir, aquí té el càrrec de capità general, capità general dels exèrcits catalans. Això és important. El comte Pere està aquí de 1342 a 1358. El comte Pere era una persona culta, una persona il·lustrada. També és una persona avançada al seu temps, una mica avançada al seu temps. Ja el seu casament, ell no es casa per conveni familiar, com alguns dels seus germans. Es casa per sentiment, es casa per amor amb la seva dona, Joana de Foix. Quan Joana de Foix mora, més o menys 1358, suposo que això és un revulsiu per ell. I el comte Pere se li apareix aquí, en el castell, almenys aquesta és la crònica que es diu, se li apareix aquí en el castell el seu oncle Lluís de Tolosa, Sant Lluís. Sant Lluís li fa veure a tots els membres de la seva família que han estat ordenats en ordres religioses i ell decideix recluir-se com a monjo franciscà a Barcelona. Per tant, deixa tots els càrrecs que té i els hi passa el seu fill Joan d'Aragó i Foix, que és el tercer comte de Prades, amb totes les dignitats i sota tutor, perquè ell llavors el seu fill, el Joan, tenia 15 anys. Per tant, li deixa amb tutoria. Sembla que el tutor seria Jaume de Basanta, que seria el seu cap de gabinet aquí. I tot això també he posat aquí doncs, la imatge del rei Pere III del Cerimoniós. És a dir, tota l'explotació de l'argent aquí a Falset es desenvolupa durant el regnat de Pere III el Cerimoniós, que és doncs, el personatge que tenim aquí. Pere III el Cerimoniós, que a part de Cerimoniós també li deia el punyalet, que aquí va agafar també un punyalet, perquè es veu que el feia servir, havia fet servir alguna vegada, tenia el seu caràcter. No estava massa bé de salut, però es veu que feia valdre el rei. Quan es subleven els valencians i aragonesos, el rei Pere III va allà, fa fondre les campanes amb les que havien anunciat a l'inici de la revolta i els hi fa veure amb els que s'han sublevat. Vull dir que quan convenia, a part de cerimoniós, sabia fer-se valdre. Bé, què fa el comte Pere quan arriba aquí a Falset? Entre moltes altres coses, com ja hem vist això de la
creació de l'hospital, que per cert, l'hospital, després aquest hospital esdevé la població, al llarg dels segles esdevé la població de l'Hospitalet de l'Infant, és l'Hospital de l'Infant Pere, és la població que iran a veure, doncs. Ja he dit aquí que crea una pensineria pròpia, és a dir, que té els seus alts funcionaris treballant a la seva pensineria per administrar tots els seus territoris, perquè dintre de tot té molt territori, la Ribagorça, Comtat de Prades i Baronia d'Entença i les possessions de València. Tot això ho controla des d'aquí, des del castell de Falset. Una de les coses que fa, pensem que les mines probablement es van descobrir el 1342, quan ell pren possessió del comtat, a 1343 ja està demanant a Sardenya, perquè el ser marmessor del seu germà, del rei, també pren, ha de portar la governació de Sardenya. Ell també, per tant, coneix molt bé el tema de Sardenya. Sardenya el van conquerir fonamentalment per la gent, precisament, per portar gent cap al territori perquè és el que es necessitava. Hi havia necessitat. I ell, com que té coneixement d'això, demana a Sardenya que li enviïn uns mestres minissars. És a dir, 1343, ell pren possessió, 1342, comença a edificar el seu palau aquí, el 1343 ja està demanant a Sardenya que li enviïn uns mestres minissars. Uns mestres minissars són el que avui equivaldria, doncs, a un enginyer de mines, o aquí valdria un químic o aquí valdria un geòleg amb càrrec del funcionari. Ell fa venir tres d'aquests funcionaris. Un d'ells es diu Leonardo de Dino, que Leonardo de Dino serà assajador, farà la funció d'assajador vitalici durant els dos períodes de regència dels comtes. Bé, el comte Pere, com ja he dit, s'instal·la aquí, però ell recorre tot el territori. A diferència del seu germà, que no el coneixien, el comte Pere sí que recorre el territori. I què? De ben cert, què visita? Què coneix? Coneix les mines. Ha de visitar les mines, segur, perquè ell redacta el 1344 les primeres ordenances mineres. És a dir, aquesta és una còpia de les terceres ordenances del 1352 redactades pel comte Pere. És a dir, per redactar aquestes ordenances havia de tenir uns coneixements. A part que tingués uns tècnics, ell havia de tenir uns coneixements propis de les mines, perquè si no, no ho hagués fet així. Eh? Perquè això són ordenances a l'època molt avançades. Molt avançades, és a dir, donen tot llibertat als miners. Els miners són homes lliures, les seves ordenances, quan la pagesia no n'era massa lliure en aquell moment. Però, a canvi, el treballador miner és lliure, té unes llibertats. Les ordenances estableixen tot el procés des de que es descobreix una mina fins al destí de la plata final. Ell estableix tot el procediment. A la lectura de les ordenances es veu que l'empresa de l'argent és una empresa petita. És una empresa que ell domina, que ell controla. El comte Pere controla i domina les mines. Per què? Perquè estem parlant d'una empresa de proximitat. És a dir, els centres miners d'aquella època, hi ha les mateixes ordenances, ja es parla de que s'han d'explotar segons s'explota a l'Albiol. L'Albiol ja s'explotava des de 1342 o menys, també a les mines, i com s'exploten en els esparvers. Els esparvers és un paratge de Falset, que més o menys estaria en aquesta zona d'aquí. Aquí tindríem el castell de Falset, i aquí, aquesta és la part dels esparvers. En aquesta part dels esparvers és on es descobreixen les primeres mines d'argent. Encara avui, amb una mica de paciència, se'n poden reconèixer diverses d'aquestes mines. Què diuen les ordenances? Diuen tot
tot el material que s'ha sigut explotat en el dia s'ha de portar a l'acabar el jorn al castell de Falset. És a dir, clar, això què ens està dient? Això ens està dient que les mines són de molta proximitat. Això no ho podríem dir. Només que la mina estigués a Prades seria inviable, perquè a Prades tindrien, no sé si 40 quilòmetres o 50 per venir. Seria un dia per anar i un dia per tornar. Per tant, estem parlant d'una explotació de proximitat. Això és important per les ordenances. És una empresa que el compte Pere la fa per un enriquiment, diguem-ne, del comtat. I per tant és una empresa, ja dic, d'àmbit local. Aquí hi ha unes altres mines, un altre cros, el cros de Sant Nicolau. Aquí hi ha el cros d'en Besanta. Aquest cros d'en Besanta és la mina que va ser després la més important de totes en l'extracció de l'or. Pensem una cosa, aquí les distàncies que hi ha d'aquí serien anant amb una mula, màxim una hora. Per això dic que el cop també les va trepitjar aquestes mines, perquè només que ell anés a cavall, mitja horeta veia les mines, i les coneixia, això per descomptat. Doncs bé, les ordenances regulen tot el procediment. Per exemple, aquest és un pou d'aquella època, obrat, i una de les disposicions és les mides que ha de tenir el cros. Llavors, en aquestes ordenances no es parlava de mina, sinó el que es deia és cros. Un cros seria l'equivalent avui a una mina. L'únic és una paraula que ja en època romana significava fundat a terra, per tant es va seguir utilitzant. El que passa és que es va perdre l'ús d'aquest terme, el terme cros o croser, és a dir, que el croser seria el miner, el cros seria la mina. Doncs ell deia que la mina havia de tenir 20 almes de costat. Les 20 almes venen equivaldre a uns 25 metres de costat, és a dir, que simplement estem parlant d'un quadradet de terreny petit. La mina, el cros en aquell moment, eren mines molt petites, i una tocant al costat a l'altra, perquè si mirem aquestes mines actualment, tenim un pou aquí, un pou al mig de la sala i un pou al final de la sala. És a dir, tres pous amb 80-90 metres. Això avui és inviable, però si es va veure una zona i es veuen tots aquests pous un seguit de l'altre, doncs molt probablement estiguem parlant d'algú medieval. Bé, com he dit, les ordenances en proclama una el 1344, la primera ordenança. La segona ordenança, el 1348, pràcticament no modifica gaire la segona, i el 1352. És important, el corpus legislatiu, dintre el corpus legislatiu, aquesta ordenança té pes, encara que no se li hagi reconegut, però té pes. Perquè pensem que, per exemple, Castella no té regulació de mines fins al 1387. França la té el 1413. La part de Sèrbia la té el 1390. A part d'aquesta és la primera que es coneix a tota Europa, el 1249, a la zona de Cunnaora. Aquesta és la més antiga. Però el comte Pere, per això dic que és un home avançat al seu temps. Ell crea l'ordenança, la primera a Catalunya, però la primera a la península. Aquí ens trobem 1348, aquesta segona ordenança que no modifica massa la tercera, la primera, però el 1352 hi ha la tercera i última que es coneix, que proclama el comte Pere, que hi ha una diferència important respecte a les altres. A les altres, el material que he dit que portaven aquí al castell de Falset
Doncs bueno, aquí es registrava l'entrada, es guardava un sac de cuir en un armari que en deia l'armari dels cros o dels crosers, que tenia una clau al croser i tenia una clau l'administrador de mines del compte. I llavors aquí es feia un assaig, per això hi havia l'assajador. L'assajador què feia? Agafava una mica de la mena que portava el miner i feia un assaig. És a dir, obtenia argent d'una quantitat determinada de material. Amb la qual cosa, a partir d'aquí, establien quin percentatge hi havia d'argent en aquell material i quina part es quedava, perquè el compte se'n quedava una part segons la quantitat d'argent que donava aquella mena. Quan parlem de mena, estem parlant de la roca que conté el mineral. Ells quan extreien, no extreien argent com a tal. Extreien l'argent com... És a dir, minerals que portaven argent que estaven dintre d'una roca, es portaven una part de la roca. La miraven de triturar, la miraven de treure tota, la que era estèril, que no hi havia res, i la que hi havia alta la portaven. I per aquí es feia aquest assaig, per veure quina quantitat d'argent portaven. Uns podien portar un 12%, uns altres podien portar un 8%, uns altres podien portar un 20%. És a dir, i a partir d'aquí s'establia el percentatge que s'enduia al compte. Les ordenances aquestes també regulaven que la venda no era lliure. És a dir, el miner portava el material que venia, es feia l'assaig, es determinava quin percentatge es quedava al compte i quin percentatge es quedava al miner. El percentatge que es quedava al miner l'havia de vendre al compte. Per tant, no era lliure. Així és com aquí ja sempre s'havia explotat la galena des de temps immemorial i es va seguir explotant. La galena sí que era de lliure comerç. L'argent no. L'argent estava obligat al miner a vendre-li el compte. Que si el compte no podia pagar els diners que s'havien establert, llavors sí que era lliure. Però si no, el venia al compte. I després el compte el que feia, en principi, era processar aquest material, obtenir l'argent, portar-lo a Barcelona i allà li compraven, en principi, per fer moneda, la seca de Barcelona. Ell, més o menys, amb aquest tripijoc de comprar-li amb el miner i vendre-ho a Barcelona, més o menys ja obtenia un 10%. El 1352 l'ordenança hi ha una variació significativa. Quina? Que augmenta els impostos. Si abans ell treia una part segons l'argent que hi havia i així, no, ell a partir del 1352 no està de punyetes i diu, escolta, de l'argent que queda, de l'argent que dona tot això, jo me'n quedo un 20%. És a dir, que ell es quedava un 20% i després de la diferència encara en treia un altre 10%. Per tant, hi havia un augment d'impostos respecte a les altres. Per què hi ha un augment d'impostos? Perquè el 1348 hi va haver la pandèmia de la pesta. Ara estem amb la del Covid, llavors era la pesta. Fet i fumut era el mateix, l'únic que la bactèria de la pesta matava més. Però una mica és el mateix. La pesta va venir de l'Àsia, va embarcar a Crimea, va anar a Gènova i de Gènova es va estendre per tota Europa. Com es va estendre? Amb les rates. Les rates eren les portadores del bacteri de la pesta. Llavors, els barcos en portaven moltes de rates. N'hi havia moltes. Ara també, però llavors potser més. Llavors, clar, aquestes rates arribaven als ports i campaven per allà. La rata no mossegava la gent i la infectava de la pesta. Era, per una banda, les defecacions de la rata i, per altra banda, eren les puces, que les puces sí que picaven la rata i picaven a la persona. I llavors eren les transmissores de la pesta. En aquest cas era la pesta bubònica. És a dir, aquí, això és un gravat d'època, més o menys d'aquesta època, en què es veu
que li estan intentant extirpar el que en deien un bubó. El bubó eren els ganglis que s'inflamaven molt. La pesta el que feia és inflamar de manera molt bèstia els ganglis, es carregava de pus fins al punt que allò arribava a rebentar i tot. Això, a més això feia molta pestilència. Aquí ve això de la pestilància, feia molta pudor, ara s'escampava la pesta, és a dir, allò va ser terrorífic. Pensem que això de la pesta, a Barcelona, abans del 1348, sembla que Barcelona quasi hi havia 50.000 habitants. Quan va acabar el segle XIV, poc passaven de 20.000. És a dir, que la pesta va fer estralls, sobretot als llocs on hi havia molta concentració de gent. El mateix que ens hem trobat amb el Covid és el mateix, exactament igual. Escolta, les ciutats, els llocs on hi ha molta gent tancada, es transmet més. Perquè a part de la pesta bubònica, segurament també va coexistir la pesta pneumònica, que era la que es transmetia a través, com ara el Covid, a través de les partícules de saliva. I això va fer molts estalls. Què va passar? Que clar, va mermar molt la població. Per tant, va mermar molt els ingressos dels nobles, que els nobles vivien, òbviament, vivien del treball dels servidors que hi havia, doncs, la pagesia, la mineria, etcètera, els transports del riu, de cobrar els impostos, etcètera. I per això van augmentar molt els impostos i va ser un augment global a tota Europa, el 1352. Aquí hi ha el croat d'argent, ja es veu la creu, que és típic dels creuats, de la moneda precisament del rei Pere III, del nebot del comte Pere. Sembla que moltes partides d'argent sí que van anar a la seca de Barcelona per obtenir moneda. Van haver moltes partides. També és veritat que el comte Pere això també ho utilitzava per pagaments interns del comtat o per fer-se algun treball d'orfebreria per aquí al comtat. Això dic que això era una empresa una mica local o familiar. Bé, aquí m'he descuidat de dir una cosa, que és que aquestes ordenances de 1342, 1344, 1348 i 1352 es van obtenir gràcies al treball del doctor Romero Tallafico, llavors no doctor, sinó que estava fent la tesi doctoral a Sevilla, i va trobar aquesta documentació del comte, és a dir, va trobar tota la documentació de la cancelleria del comte Pere. A on? A l'arxiu ducal de Medina Celles, Sevilla. Perquè com que aquestes famílies es van anar entroncant amb altres, al final els arxius de la cancelleria van acabar a Sevilla i es van conservar, per sort. Entre aquests documents després han anat treballant, altres persones han anat treballant amb això, com Montserrat Flores o l'Albert Martínez, han anat treballant amb aquesta documentació i han anat sortint dades força interessants. Com també han anat sortint, amb diferents textos, han anat sortint una sèrie de dades que ens permeten més o menys reconstruir com es treballava a la mina i què s'utilitzava. Aquí, si ens fixem, tenim diverses paraules que apareixen en aquests textos. Tenim cros, que hem dit que el cros doncs era la mina, passantes, cavador, jupó, capell, cordes, obrats o manxa. Aviam, molts d'aquests textos, i moltes d'aquestes paraules, les coneixem gràcies a un judici que hi va haver per la mort d'un miner. És a dir, va haver en el cros de Constantí, que llavors es deia el cros de Constantí, que està a prop de l'ermita de Pinyeres, el cros de Constantí va haver un accident.
És a dir, i gràcies a tota la crònica que es fa d'aquest accident, sabem precisament com es treballava aquí. Una de les coses que parla és, per exemple, doncs, el que he intentat reproduir aquí. És a dir, les mines eren relativament simples, però tenien la seva eficiència. És a dir, per una banda, feien el pou. Aquí veiem el pou obrat, sense obrar, no hi ha res, és a dir, és un pou corrent, amb un torn, la part de dalt, que era per on baixava el cabàs, per treure el mineral o la roca estèril a superfície. Aquí, totes les mines que jo he vist d'aquí, i parlo d'aquí, no d'Europa o així, no, només aquí, que jo he vist aquí, és que a més es practicava una galeria d'entrada des de l'exterior, una petita galeria d'entrada des de l'exterior que comunicava el pou. Això es feia, primer, per l'entrada dels miners, perquè no haguessin d'accedir pel pou. És a dir, no haguessin de baixar amb un torn, o no haguessin de posar una escala des de dalt, perquè si no, què passaria? Home, que els hi podrien saquejar la mina. Llavors ells simplement treien la corda quan acabava la jornada, el pou quedava lliure, es tancava en porta l'accés a la galeria i ja està. Això era una funció. L'altra funció, que encara és menys més important que aquesta, era la de proporcionar un circuit d'aire. Això era fonamental. Si nosaltres ara agaféssim, imaginem aquesta mina, i no tinguéssim aquesta entrada, i aquí baix es fes un foc, tot això quedaria ple de fum. El fum no pujaria sol, cap amunt, amb un pou. Es necessita una entrada d'aire. I en aquest accident que hi va haver, es relata que el miner que va morir, el que havia fet prèviament és entrar 27 feixes de llenya per escalfar la roca. És a dir, això és un mètode que s'havia fet servir, i que es va fer servir fins al segle XIX, com sembla. Sí, fins a principis del segle XIX es va fer servir, que era el mètode de la torrefacció. És a dir, ells, com es veu, una mica com es veu aquí, posaven les feixes de llenya sobre la paret que volien obrar, sobre la paret que volien treballar, prenien foc i quan s'havia consumit, en aquest cas concret eren 27 feixes de llenya, és a dir, una feixa de llenya són les que fan doncs, quan poden, per exemple, les vinyes, escolta, una feixa de llenya que es pot portar, doncs 27 feixes de llenya. Quan es consumia la llenya, que quedava pràcticament a la brasa, els miners dintre la pròpia mina tenien aigua. Agafaven i abocaven aigua contra la paret, que la paret estava molt calenta. Llavors, per xoc tèrmic, allò quebrava tota la roca. Deixaven passar un dia, això curiosament està dit, això ho feien els dissabtes. De manera que el miner aquí treballava, de dilluns a dissabte, diumenge festiu i dilluns tornem. Aquesta funció d'encendre la llenya la feien en dissabte. Dissabte a la tarda encenien el foc, tiraven l'aigua i marxaven. Què va passar aquí amb l'accident? Van tirar l'aigua, van encendre el foc, però el miner va veure que de cop i volta el fum no sortia. Es quedava dintre, el fum es quedava dintre i es va asfixiar. Senzillament. Què podia haver passat? Jo el que penso, pel tipus de mina que és que el que podia haver passat és que va haver-hi una caiguda d'aire vertical, una caiguda d'aire sec, molt sec, vertical i calent. Amb la qual això el que devia fer és crear una alta pressió, una molt alta pressió, que el que va fer és taponar, d'alguna forma, impedir
que el fum sortís per aquí i impedir que l'aire entrés per aquí. Llavors, el miner el que va fer és quedar-se tot el fum dintre la mina i així va morir el miner. I gràcies a aquesta crònica, perquè el jutge que intervé el cas doncs va preguntant, escolta'm, i portava el cap cobert? Li pregunta el jutge a l'altre miner. En aquest cas hi havia dos miners, un estava a dalt, el torn, i l'altre se'n estava a dintre. I li pregunten al miner de dalt, portava el cap cobert? Perquè d'aquí sabem que portaven un capell. És a dir, aquí l'única imatge que he trobat, l'única imatge que es coneix, o que jo he trobat, o he sigut capaç de trobar, són aquestes. Aquestes imatges, que després em passaré alguna altra, són de la catedral de Friburg, a Alemanya. Són uns vitralls que van... els va financiar precisament els miners d'argent, d'allà, de les mines d'allà. Per tant, van reproduir amb bastanta fidelitat, com treballaven els miners just en aquesta època en què estem parlant, més o menys 1350, com treballaven els miners a Alemanya. Però veiem que era el mateix, és a dir, el capell vindria a ser aquest casc, que segurament això era un casc de cuir endurit amb cera, amb el qual, a part, els impermeabilitzava, i el cuir endurit i gruixut podia impedir els cops de cap a dintre la mina, que són inevitables, i petits desprendiments que hi poguessin haver. També sabem que els miners portaven una prenda aquí, una prenda que se'n deia el jupó. Aquesta prenda és la mateixa que reprodueixen aquí. És a dir, portaven una caputxa, a sobre portaven el capell, que era el casc aquest de cuir, i aquesta prenda els cobria fins a mitja cara. Aquest era el jupó, que és el que portaven aquí. Bé, evidentment també parla de cordes, evidentment hi havia una corda, doncs que es baixava pel torn, però només la corda es baixava fins al primer obrat. Dels altres, del primer obrat, que en diem, de l'obrat, quan deien és un obrat, és el que avui diríem una labor d'explotació, que seria això. És, aquí és on buidaven l'estructura de filó, i això era l'obrat. Doncs, ells el que feien és d'aquí a avall, diuen que anaven amb pesantes, o passantes. Passantes no eren res més que escales. Era el que els permetia passar d'un nivell a un altre. Ells el que feien era, aquí no s'acaba d'apreciar això, això és el pou de la mina d'en Pesanta o de la mina del coll actual. És el pou antic. En el pou antic hi ha unes petites marques aquí, paral·leles, que indiquen que aquí hi havia una escala apoyada al pou. Exactament com està dibuixat aquí. És a dir, aquesta escala estaria posada aquí. Si ens fixem, aquí hi ha uns angles excavats a la roca. Aquests angles són on es posarien les travesses de fusta, almenys un parell de travesses, i llavors diverses tenimes a sobre. És a dir, que s'anava passant d'un nivell de treball a un altre a través d'aquestes passantes o escales que veiem aquí. És exactament això. Això vindria a ser, amb aquesta forma trapezoidal, que és molt típica dels treballs del segle XIV, això vindria a ser la galeria, petita galeria que donaria entrada aquí al miner i donaria entrada a l'aire. Què més tenim aquí? Manxa. També se citen els textos que tenim de la cancelleria, també se citen les manxes. Les manxes es feien servir a la mina per insuflar aire, per entrar aire,
per si calia entrar més aigua del que tenien, perquè potser la labor s'havia fet una mica més fonda i amb una mànega, suposo amb una mànega de cuir o així, amb les manxes, s'entrava aire a dintre la mina. Això era un altre dels elements que es feien servir en aquesta època concreta aquí. És un altre dels elements. Bé, aquí hi ha més paraules que apareixen en els textos. Apareix many, enclusa, torn, piconer, aquest no apareix, però l'he posat jo, punterola o un martell pico. És a dir, aquí tornem a tenir una altra reproducció d'aquest vitrall a la catedral de Friburg a Alemanya. Fixem-se en l'eina que porta ell. Això seria el martell picó. D'aquí ve el tema de piconer. Piconer sí que surt. Sabem que hi havia un miner dintre que era especialitzat i es deia piconer. El piconer és el que picava el martell picó, aquest. I la punterola és el que ara diríem una escarpa. Sí, el que diríem una escarpa. El que passa és que hi posaven un mànec per no picar-se els dits. Això no és que sigui que estiguin picant amb dos martells. Em sembla que un pica amb un martell i l'altre no. Això és una escarpa, una punta de metall amb el qual es picava i s'anava escarbant la mina. Aquí ens hi fixem igual que portava un cabell, en aquest cas doncs, suposo que trenat, un cuir de llorit trenat. Precisament la punterola i el mall picó van esdevenir el símbol de la mineria. Encara que aquest símbol s'ha distorsionat bastant, el símbol original és aquest. És el martell picó i la punterola, que després va esdevenir el símbol de la mineria. Aquí hi ha una reproducció, aquí potser sí que estem una mica cap al final. Aquí estaríem al final dels treballs de mineria. Aquí estaríem ja just a primers del segle XV, que és quan s'acaba la mineria ja, la mineria d'argent. La mineria d'argent aquí. Això és una reproducció d'un quadre, però aquí es veu molt bé allò que deia, per exemple, dels crosos. Dels crosos n'hi havia un quasi al costat de l'altre. Aquí es veu perfectament. Això és un cros, allò n'és un altre. Allò n'és un altre, un altre, un altre, un altre, un altre. Clar, això amb les mines modernes això no passa. Una mina, avui una quadrícula minera d'una mina són 7 milions de metres quadrats. Dic que, mare de Déu, no hi ha un pou al costat de l'altre ni així. Però en aquella època es feia així. També es feia aquí, perquè els filons aquí, els filons d'argent o de mineral d'argent, són molt verticals. També té un sentit, vull dir, no, tampoc no feien les coses massa de babalà. Vull dir, ells sabien que, veiem, que el filó tenia molta verticalitat, pràcticament aquí són 80 i escaig de graus de verticalitat, vull dir que pràcticament són verticals els filons, llavors ells obrien el pou, sabien que tenien doncs, 25 metres per cada banda i treien tot el que podien d'aquí. Si tenia un altre allà, li comunicaven per sota, segur. I després tenien les seves disputes. Però aquí sí que es veu això. Es veu els miners treballant, és a dir, hi havia els que movien el torn. Aquí es veu l'enclusa i el mall. És a dir, hem vist que hi havia també el mall i l'enclusa. Això formava part de les xarxes que et deien de les xarxes pròpies de la mina. Tota mina tenia l'enclusa i tenia el mall. És a dir, era un element que tenien. Per què? Perquè el que feien és treure el mineral que portava mineral de plata, el picava, el del mall, el picava, separava el que eren els estèrils, que els estèrils se'ls emporta aquest cap al terrer. Tots aquests terrarets que hi ha al voltant són els estèrils que ja no serveixen per res. I llavors aquí ells separaven la mena bona, el mineral d'argent, que és el que s'enduia aquest aquí, que anava carregat. Aquí hi havia un representant de l'administració, exactament com passava aquí. Aquí hi havia un representant del comte Pere, l'administrador de mines,
que supervisava les mines. És a dir, si no diàriament, molt sovint, eh? Veu? Vol dir que la figura aquesta, que està aquí, aquí també la tenia. També supervisava les mines, eh? Aquí el torn i posat aquest, perquè aquest és el que es va trobar a les mines de Huelva. Aquest és original, de l'època aquesta. La part de sobre, no, la part de sobre és una reproducció, però amb una sola manivela. Aquí jo diria que més aviat era una sola manivela que tenien. Només tenien una manivela per pujar el capaç a la pedra. Com que no havien de pujar mines, no es necessitaven dues persones, és a dir, que amb això també reduïen una mica el personal que treballava en les mines. Bé, com he dit aquí, a part de l'explotació de les mines d'argent, el que hi havia hagut de sempre era l'explotació de la galena. Però en els textos, tots aquests textos de la cancelleria, en els textos surt molt, molt sovint, a part de l'argent, surt molt sovint els termes aquests, els termes de mena al cofolló, cofoll o el cofoll. Això surt bastant en els textos. Quan ells parlaven del cofoll o el cofoll, estaven parlant de la galena que s'extreia, sobretot aquí, a la part de Bellmunt, part de la mina Eugènia, tota aquesta part, que hi havia una galena. La galena d'aquí és una galena amb molt poc contingut d'argent, precisament. És una galena molt pura, de les més pures que es coneixen. I el terme que utilitzaven era el cofoll. Per què? Perquè ells el que feien era explotar la galena, la trituraven, i en feien aquestes pólvores, en feien pols molt fina. Aquesta pols molt fina és el que en deien l'alcofoll. L'alcofoll, ja en època musulmana, l'exportaven d'aquí les mines, l'exportaven. Perquè es feia servir, i es fa servir encara molt a Orient, per fer els perfils, tant d'homes com dones, dels ulls. Amb un dels materials que s'ha fet servir tradicionalment és la galena, era l'alcofoll. Això ho barrejaven, suposo, amb un tipus de grassa i s'ho aplicaven. No tan sols ho aplicaven pel tema d'un tema cosmètic o estètic, que també, perquè veiem aquí, doncs, en fi, aquesta noia, doncs, porta tota la part interna pintada. Això tenia també una qüestió terapèutica. Ells, com que viuen en els països on hi ha molts dies de sol, la galena triturada els hi feia una pel·lícula que els evitava que si entrés l'ultravioleta del sol. És a dir, que era una protecció per això. També, a més, se sap que la galena té un efecte antibacterial. És a dir, que a més, protegia dels danys oculars que són molt habituals, sobretot en països amb molt de sol. I això és el cofoll, que ve d'aquesta paraula àrab, que tenim aquí, que en definitiva ve això. I l'altre ús, l'ús que s'ha fet servir més des de temps immemorial, és el que en diem alcohol de terrissaires. És a dir, aquesta pols és la que em feien servir els terrissaires per vernissar els atuells. És a dir, si nosaltres agafem i fem un càntic, canti és curós, però si necessitem que tenir un plat que hi posarem la sopa, no pot ser curós. No pot ser curós, i llavors el que feien ells era tots aquests atuells, un cop els tenien
a punt d'entrar al forn, els cobrien amb aquest pulsim, amb aquest pulsim de galena. Els cobrien amb el pols de galena. La galena què és? La galena és un mineral que està compost només de sofre i plom. Això ho entraven al forn a la temperatura que calgués, el sofre automàticament amb l'escalfor marxava, quedava un plom, i el plom el que feia és es combinava amb la sílice, amb el silici de l'argila. Què feia? Feia un silicat de plom i feia un vernís. I això es va estar utilitzant molt fins al segle XX. Es va estar utilitzant. El que passa és que com que després es va veure doncs, que el plom era tòxic, es va deixar d'aplicar. Però això es havia aplicat tota la vida. Tota la vida es havia fet servir. I aquest va ser, en realitat, un dels grans comerços que va tenir tota aquesta regió. Un dels grans comerços havia sigut sempre la venda del cofoll. I això si vostè mira textos antics, o sigui, la paraula aquesta, cofoll, el cofoll va sortir. També en els llibres de les mines d'aquí d'Argent, surt a vegades el que en diuen mena alcofollosa. La mena alcofollosa era la galena que de tant en tant els hi sortia uns filons de galena més rica en argent. Ja ho veurem després, té un aspecte molt particular, que són uns granets, és una galena molt granuda, com deien un de perdiu, i aquesta galena portava una mica de mineral d'argent. Llavors aquesta sí que l'explotava. Recuperaven una mica d'argent que portava i a part aprofitaven el plom. Perquè per fondre i per afinar l'argent, ells afegien plom. Quan feien la fundició afegien el plom. Necessitaven el plom per obtenir l'argent. Després feien el que se'n deia la copela, copelaven i treien l'argent. És a dir, el plom els servia per captar l'argent del mineral. I curiosament, aquí, que és una regió molt productiva de galena, aquí no, el plom no l'obtenien d'aquí, el plom el portaven de fora. No l'obtenien ells, la galena d'aquí, com que era de molta qualitat, la venien per les cosmètiques o per la terrissa. Però no la feien servir amb el plom, el plom l'importava. Un dels llocs era Sardenya, el plom de Sardenya venia cap aquí. I el feien servir nosaltres també per obtenir l'argent. Però aquí hi ha una mica de peça d'aquesta època. Això en realitat és dels jueus. I aquí es veu el vernís. Era la capa que feia aquest cofoll. En un moment determinat, aquest, concretament això, el 1352, a les mines d'argent i més particularment a les de Calena, les de Cofoll, es troben amb la necessitat de desaiguar les mines. Les mines d'argent aquí tenien poca profunditat. Hem de pensar que les mines d'argent aquí tenien entre 10 i 20 metres, no més. Tot l'argent, tot el mineral d'argent, que ara veurem, era bastant superficial. Però les mines de galena, aquestes sí que eren més profundes. Primer perquè feia molts segles que s'explotaven. I segon perquè els filons van molt cap en fons. Llavors les mines aquí sí que ja tenien una profunditat i algunes vetes d'aigua podien inundar les mines. El perill de les mines d'argent, que eren menys fondes, era la pluja. Aquí havien d'anar a protegir-se molt bé les entrades dels pous perquè la pluja podia ir dels pous. Llavors el que van fer són unes galeries de desaigua, com que aquestes mines, ja he dit que estaven una tocant al costat de l'altra, les de Cofoll igual, les de Galena igual, una tocava al costat de l'altra, venia allà a la zona de la Regi, de la mina Regi de Bellmunt, tocant el riu Siurana, em sembla que allà hi ha 10 pous pràcticament junts. Un és el tros fort, que es diu. Doncs allà hi ha 10 pous, quasi en diríem l'espai que hi ha aquí. Després, clar, el que feien és una galeria de drenatge. Això et deien una albelló.
el Balló era una galeria de drenatge per treure l'aigua. I aquí, curiosament, es conserva, aquí a Bellmunt, en el barranc de la Font, es conserva encara una entrada que és un albelló construït el 1352, amb aquesta forma característica tradicional que és pròpia de l'edat mitjana, de la baixa edat mitjana, perdó. I aquí encara es conserva, és a dir, aquesta galeria, aquesta que es feia una galeria llarga de drenatge, i els diferents crossos comunicaven amb aquesta galeria, de manera que buidaven l'aigua que hi pogués haver dintre. Era drenar l'aigua. Però aquí sí que és important, és això, és que aquesta obra encara es conserva. Dic que és un dels temes que val la pena preservar-lo o tenir-lo en consideració. Bé, aquí, com he dit, els esparvers, que és un paratge d'aquí a Falset, és on es van trobar les primeres mines d'argent. Aquí tornem a veure un senyor treballant, que ja veiem un element més, que és important. És a dir, no feien servir llànties d'oli com podien haver fet servir els romans, sinó que aquí feien servir torxes per il·luminació. I aquí es veu tal qual, el jumbo que portaven, el capell i aquí un pic de picador. Aquestes són... Aquí hi ha una cosa interessant. Per què és difícil trobar mines antigues, sobretot d'època medieval? Per què? Jo, per el que he vist aquí, hi havia el costum, una vegada acabada la mina, de tapar-la. És a dir, amb els mateixos escombros, el mateix estèria, es tirava dintre el pou i es segava la mina. I allò, a lo millor, amb els segles, doncs allà hi ha, avui, a l'entrada del pou de la mina, hi pot haver una olivera. Casa mil·lenària. Vull dir que, fixem-nos una cosa. Això és un cros, això és una mina del segle XIV, d'aquí Falset, de la zona dels Esparvers. Aquest és l'aspecte d'aquesta mina, la primera vegada que la vaig veure. Fixem-nos, aquí hi ha una secció quasi quadrada, encara que costa una mica de veure, aquesta secció quadrada que estava completament cegada i a davant era tot pedra, per no sé quin motiu, es va ensorrar. A l'ensorrar-se, això d'aquí dalt, aquesta part que es veu com més fresada o més fina, era el pou aquest. Aquest era el pou que donava accés a les primeres labors. I tot això va col·lapsar. Però si no hagués sigut per això, l'únic que s'hagués pogut intuir era això. Era l'únic que es veia. Era l'únic indici que es veia que allà hi havia un cros. Després, bé, aquí tenim el mateix, una entradeta i el pou, que és aquest. En el pou veiem el mateix, tot es va repetir. És a dir, els pous, el sistema de treballar, tornava a ser el mateix. Aquí es fixava, de banda, es fixava les vigues i llavors els travessers, l'escala i cap avall. Això és dintre, això ara ens ho hem d'imaginar, estan a dintre el pou i mirant cap amunt. Això és una altra labor que aquesta es va poder descobrir perquè en el segle XIX o primers del XX es va fer una galeria de prospecció per aviam què hi havia allà i van tallar l'antic cros medieval. I llavors per això aquí encara es veu tot això és terra tapada. Aquí sobre seria l'ull de la mina, aquí sobre seria el pou. I el pou hi havia literalment una alzina o una olivera. Vull dir que, clar, això perquè es va poder treballar posteriorment, va passar aquest accident i es van conèixer, si no, és que ni es coneixerien aquestes mines, que havien quedat completament tapades. Pensem que en 600 anys es pot formar una capa de terra a sobre de 60-70 centímetres. Vull dir que és molt difícil després localitzar aquestes mines.
Aquí una mica podria explicar el tipus de mineral que explotaven aquí. Aquestes mines dels Esparvers no explotaven argent natiu, l'argent com a tal, el mineral argent, l'element, no. Aquí explotaven un sulfat de ferro i plata, de ferro i argent. Vull explicar una mica ja com es havia format això. La zona en què estem ara, fa uns 250 milions d'anys, estava cobert de mar. Eren mars poc fondos, però estava cobert de mar. Aquí què passava? L'aigua, per diferents esquerdes, per diferents fissures, etc., l'aigua va penetrant cap a dintre la Terra. Després ja, a mesura que va penetrant a la Terra, hi ha el gradient geotèrmic que va augmentant 3 graus cada 100 metres de... cada 100 o 1.000 metres... Sí, 30, 10... 3 graus cada 100 metres. De manera que a mesura que va profunditzant l'aigua, el que va fent és va escalfant. A mesura que es va escalfant l'aigua, fa de dissolvent. L'aigua el que va fent és anar dissolent el que va trobar. Pam, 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 fins que arriba un moment en què aquella aigua doncs, agafa una temperatura molt elevada i té tota una sèrie d'elements i de metalls allà dintre. Què passa? En un moment determinat, aquí es va produir... Això és el que hi ha a les mines dels Esparvers, eh? Es va produir una falla, és a dir, les capes de roca el que van fer és, per qüestió tectònica, es van trencar i es van desplaçar. A part de desplaçar-se, normalment pot haver-hi una mica de separació, però sobretot al desplaçar-se, què va passar? Tota la roca dels costats es van triturar. Que és una mica això d'aquí. És a dir, al desplaçar-se les masses de roca, si ens hi fixem, això és la foto de la mina aquesta d'aquest gros. Si ens hi fixem, aquí hi ha la roca encara bastant fresca i aquí hi ha l'altra roca. Una i l'altra no tenen massa a veure perquè s'han desplaçat. Tot el del mig, és una roca molt triturada en què després tota aquesta aigua de sota, que estava calenta i així, es va pujar. I es va formar un sulfur de ferro. Sofre i ferro. Però sofre i ferro amb argent, amb plata. Al passar els mil·lennis, aquests filons, això va quedar a l'intempèrie. Ara imaginem-nos que de cop i volta, doncs, bueno, un mineral de sofre i ferro apareix a la superfície. Amb l'aigua meteòrica, amb l'aigua de meteorització, amb l'aigua de pluja, el que va anar fent és anar atacant el que era el filó metàl·lic. Què va fer? Va alliberar amb l'acció de l'aigua de pluja, que porta molt diòxid de carboni i que porta molt oxigen, va fer baixar el que se'n diu el potencial d'hidrogenació, el pH, cap avall. Per tant, va augmentar el potencial d'oxidació. De forma que d'alguna manera, el mineral aquell es va oxidar. Exactament igual que s'oxidaria un ferro que veiem pel carrer, eh? Exactament igual, el mateix. S'oxidava. Què fa el ferro? S'oxida, doncs, què tenia allò? Tenia sofre. El sofre se'n va per una banda, el ferro se'n va per una altra i la plata se'n va per una altra. Com que la plata, l'argent, és un element que es diu calcòfil, què fa? Té tendència a agafar-se el sofre. S'associa amb el sofre. El que fa, què hi ha per allà al mig? Hi ha sofre, hi ha ferro, hi ha oxigen i hi ha argent. Això és el mineral que es va formar i és el mineral que després van treure aquí en els Esparvers, a les mines aquestes. L'altra mina important que es va trobar va ser just aquesta, la que en dèiem la mina d'en Besant. Al començament els he dit que en Jaume de Besanta era el
va ser el cap de la cancelleria del comte Pere. Tutor després del seu propi fill, el comte Joan. També hi havia com a soci d'aquesta mina, eren quatre socis. El segon soci era el mestre Bertran de Rabell. Bertran de Rabell havia estat prospector de mines a Savoia, que avui està entre Itàlia, del comtat de Savoia, avui està entre Itàlia i França. I també està aquí. És a dir, ja trobem... En Bertran de Rabell també va ser fonador, afinador i després també administrador de les mines de Falset. També tenim en Leonardo de Dino. Leonardo de Dino era aquest sard, aquell mestre sard que va venir de Sardenya i que també tenia el càrrec de segellador vitalici. Per tant, a part d'en Jaume d'en Ramon Codines, que probablement era l'únic miner que hi havia, els altres tres eren alts funcionaris de la cancelleria del comte Pere. I són els que es van fer càrrec d'aquesta mina, que és una mina d'argent. Aquesta sí que és una mina d'argent. L'única mina d'argent que es va exportar aquí a Catalunya. De les poques mines d'argent, d'argent, diguem-ne, primari, o d'argent natiu que hi havia a Espanya. Aquestes mines van ser molt... Aquesta mina va ser concretament la més rica de tota la zona. Va durar poc l'explotació, va durar de 1357 a 1360-62, 5 anys. Però 5 anys va donar una riquesa espectacular d'argent, perquè a més a més aquí no era un mineral que tenia un tant per cent d'argent, aquí era mineral que era argent tot, el 100% el que traia. Aquí he posat aquest senyor, Pere Collrigau, perquè gràcies a ell avui tenim destapat el pou, és a dir, aquest pou, que és el de la mina Vallcoll, el del Cros d'en Besanta, aquest pou també va estar tapat. M'ha quedat completament colgat. I després, aquest senyor, Pere Collrigau, que va ser indiano, aquest senyor va portar una altra vegada la Rosa Pals, etc. Va tenir un judici allà a Pals i va tenir que remenar molt tema medieval. I és molt probable que trobés documentació d'aquí. Bé, sigui com sigui, va acabar quedant-se la concessió de la mina de la Vallcoll. Això estem parlant de 1906 o 1907. Va passar el mateix. Van fer una galeria de prospecció i van trobar els treballs antics. Els van netejar i van descobrir que encara s'havien deixat, a l'edat mitjana, encara s'havien deixat una part de filó. I un filó més profund. Amb la qual cosa, el 1907, aquesta mina es va tornar a treballar per l'explotació de l'argent. Ell ho va donar a treballar a la Banca de París i als Països Baixos. La Banca de París i als Països Baixos va ser la que va explotar la darrera companyia que va explotar aquesta mina. Aquí una mica estem amb el mateix. La formació d'aquesta mina sí que sabem el període exacte en què es va formar el filó. Aquí tenim un filó d'argent, això és un filó d'argent, això és un filó d'argent. Argent natiu, parlem. Aquesta sí que la podíem agafar, treure-la i empunyar moneda, pràcticament. És a dir, sabem que fa 223 milions d'anys és quan es va formar aquest filó. 232 milions d'anys encara hi havia aquests animals rondant per les oceans. I la Terra tenia un aspecte semblant a això. En aquella època, en aquest moment, és quan es van formar aquests filons d'argent, aquí a Falset. El tipus de formació no ho sabem exactament d'on prové l'argent. No ho sabem. D'entrada, la formació seria la mateixa. L'aigua penetra en profunditat, es va escalfant, troba, en principi, se suposa, mineral ric en plata, el dissol la plata
I aquesta gent, quan es produeix un trencament de la roca, perquè el que es va produir és això, és un tractament tectònic, un moviment tectònic que trenca la roca, l'aigua va poder pujar amb tot aquest component d'argent i a poc a poc va anar cristal·litzant aquests filons, que és una mica el que veiem aquí. Primer van cristal·litzar aquests carbonats i després van cristal·litzar l'argent a dintre, que és això. Això són filons. Fixem-nos una cosa, la mida del filó era molt important. Això té una amplada de 20 centímetres, eh? Almenys aquest, 20 centímetres d'argent. És força, força important. Aquí perquè ho entenguem una mica. Aquí he posat l'argent obtingut entre 1352 i 1360 de la mina d'en Codines, la mina d'en Fiveller, la mina d'en Ferriol, la mina d'en Mestre, que estan els esparvers. Aquestes són quatre mines que en definitiva hem vist les imatges. Però aquestes mines, com he dit, no explotaven la plata nativa, eh? No explotaven l'argent. Ens fixem que les produccions en aquests anys, per exemple, l'any 1952, aquí tenim 14 quilos d'argent, es va obtenir. A l'altre se'n van obtenir 34, aquí res, 250 grams, 14 quilos. Això era una producció normal. Europa també, eh? Encara que veiem que les quantitats són petites, a Europa les produccions eren semblants. Vull dir, aquí no estaven tampoc tan desfassats, no eren unes minetes. Eren unes minetes importants amb aquesta producció. Però el salt important el tenim a partir de 1357. És a dir, 1357 es descobreix aquesta mina d'en Besanta, aquesta mina del coll actual, la de l'argent, i fixem-nos ja la producció, quin salt fa. La producció de 1359, 289 quilos d'argent. Clar, si agafem el preu avui actual de l'argent, ja podem plegar, no cal que expliquem res, perquè escolta, 300 quilos de plata, 700 euros al quilo, 210.000 euros. No podem pagar ni els funcionaris que tenim avui. Per entendre això, hem de buscar alguna equiparació. Jo el que he fet és pensar una cosa. Tenim una producció d'una sola mina, a un any, 300 quilos. Perquè aquí encara que posin 289 o així, en tots els llibres d'aquests de contes, em sembla que ara també es fa el mateix. És dir una mica menys del que realment es troba. És a dir, suposem 300 quilos, una sola mina, 300 quilos d'argent. En aquella època, una casa aquí a Bellmunt hauria costat una casa mitjaneta, ni molt petita ni de nobles. Una casa mitjaneta hauria costat uns 2 quilos d'argent. 2 quilos d'argent. És a dir, que amb aquesta producció d'un any es podien haver comprat 150 cases a Falset. Si ara això ho passem a avui i agafem un preu mig d'una casa a 150.000 euros, ens donarà 22 milions i mig d'euros. Per tant, la producció era important, molt important. 22 milions i mig d'euros. En un any, una sola mineta, que probablement la treballaven 4 o 5 persones, és una producció molt important. Pensem que altres mines d'Europa, la producció màxima que havien arribat moltes mines eren 174 quilos. O 160, no, 174. Aquí estem parlant de quasi doble, eh? 289, 246. Això va crear molta riquesa. Pensem que en aquestes èpoques ja estem a les ordenances de l'any 1352. El compte s'endú un 20% d'aquesta gent. 4 milions i mig d'euros, a preu actual, més o menys. Després, la porta a Barcelona, la vena a Barcelona, i encara obté un 10% del resum. És a dir, aquí el
compte Pere s'enduia 6.300.000 euros. És un bon negoci. És un bon negoci, encara és un bon negoci ara. Pensem que el pressupost, tot el pressupost de l'Ajuntament de Falset, em sembla que són 2.800.000 euros. És a dir que, déu-n'hi-do, el que va significar la producció de plata. Déu-n'hi-do, si més no, en uns anys concrets. Aquí, perquè hem posat totes les produccions, hi havia més producció, hi havia més mines, hi havia més, i tant en anys anteriors com en anys posteriors. Aquí sí que hi ha una cosa que he volgut posar, i ho he escrit, no tenir-ho que repetir, però aquí, durant en molts textos, de persones, sobretot historiadors o així, que quan han tocat el tema de la mineria, potser se'ls escapava una mica, el que deien era, no, l'argent l'obtenien de la galena. Ja està. Com que això, al sud d'Espanya, cap al sud d'Espanya hi ha unes mines, que la galena porta quasi un 1% d'argent. Si cal que els romans allà van treure argent d'aquella galena, perquè, coi, de cada 1.000 quilos n'enduien 100 d'argent, que era moltíssim. Però aquí no, aquí la galena no em porta d'argent, està lliure. És a dir, la galena que porta aquí, si s'ho he posat, sí, exacte. La galena de la mina Eugènia, de Tivellmunt, que la tenim a pocs metres, té 90 grams d'argent per tona. Ara imaginem, segons els textos d'alguns que van escriure, que la plata provenia de la galena. Imaginem-nos aquesta del 1352, quasi 300 quilos d'argent que es necessitava. Si el 1359 es van treure quasi 300 quilos de plata, si l'argent s'obtingués de la galena, farien falta 3.213 tones de galena. Un volum bestial. Per copelar aquesta galena, és a dir, per obtenir de la galena l'argent, per cada tona es necessiten 21 tones de fusta. És a dir, que per 3.213 tones de galena s'emprarien 67.473 tones de fusta, uns 230.000 arbres. Els que van escriure això, que l'argent s'obtenia de la galena, això ho teníem que haver pensat una mica abans, perquè no té res que veure. Aquí, de la galena, no en van obtenir energia. Bé, allò que els he dit dels minerals. Quins minerals es van explotar aquí? Aquest que he parlat de la mena cofullosa, és la galena aquesta argentífera. La galena argentífera, aquí, a la mina Eugènia, en sortia i hi ha arribat a un 0,025% d'argent. Però el mineral que més van trobar, que més van explotar els esparvers, les minetes aquelles, és aquest, el que se'n diu ara argento jarosita, un sulfat de ferro i argent, que contenia un 18,94% d'argent. Déu-n'hi-do. Aquí he posat això de terres i granalla, que són dues paraules més que repeteixen molt els llibres de contes de les mines. La terra eren les partícules més petites de plata que quan el que estava picant amb el mall i l'enclusa feia petites terres d'argent. O petita granalla, és a dir, que això són trossets d'argent que se'ls hi escapava. I això després també els nens, sobretot els nens i les senyores, ho aprofitaven, ho recollien i també es venia aquí en el castell. Els altres dos minerals que s'exportaven eren, per una banda, el clorur d'argent, que és aquest d'aquí, o el bromur d'argent, que és aquest, que ja contenia un 75% d'argent. Vull dir que contenia molta argent. I la cantita. Això és mineral d'aquí, de la mina Balcolla, és d'aquí, que és el sulfur d'argent, que ja porta un 87% d'argent. I finalment,
el mineral que va sortir a la mina aquesta d'Ambesanta, al cros d'Ambesanta, o el que és ara la mina del Coll, era l'argent natiu, que és aquest. Que aquest conté el 97,78% d'argent, que és el que es portava. I aquí hi ha algunes mostres dels minerals, del mineral d'argent que es va treure i, com s'ha dit a la presentació, van ser dels millors, són dels millors exemplars que es conserven avui a Espanya. Es van treure d'aquí. Bé, em sembla que m'he allargat una mica. Moltes gràcies a tothom. Disculpeu per si heu d'anar a sopar massa tard. Digue'm, digue'm. Sí. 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 Les mines dels esparvers segurament era de la mateixa manera que explotaven ja el cofoll, van, és a dir, molt d'aquests filons es descobrien precisament treballant la terra. Aquí es va treballar la terra, es va portar aquest material, que era com un ocre, segurament ells es pensaven que era per ferro. Això es portaria a la foneria que tenien i van veure que no, que aquí hi havia plata. Però sí que és important la d'Ambesanta, la de la mina Bancoll. Aquesta sí que és important. Per això van venir els mestres de Sars. Aquesta gent de Sardenya van venir precisament per buscar mines d'argent. Per què? Perquè aquí la mineria de l'argent no es coneixia. Els miners aquí tenien els cotxes pelats, parlant clar, per buscar mineral. No necessitaven de miners, ja en tenien. Però la mineria de l'argent no es coneixia. I és curiós perquè aquests mestres miners que van venir de Sardenya, a Sardenya van sortir del port de Cagliari. A 50 quilòmetres del port de Cagliari hi ha unes mines, concretament una que es diu el Monte Narva, que en el Monte Narva es troba una paragènesi, és a dir, es troben els mateixos minerals, té el mateix aspecte que la mina Bancoll. És a dir, es van tenir que necessitar per trobar aquesta l'any, el 1357. Pensem que els mestres miners de Sars venen al 1343. I les mines, aquesta més important, es descobreix el 1357. Hi va haver feina. Però van descobrir la mina, i la van descobrir per això, perquè ells ja sabien, coneixien les mines de Sardenya. Coneixien l'aspecte que tenien i el tipus de mineral que tenien. També abans, val a dir que també per prospectar mines, abans es fixaven molt en la natura. Per exemple, la rosada. Tu veus un camp verd, i a la rosada tot es veu blanc. Però ells havien fixat també que si hi havia una franja que no es gelava, a sota hi havia un filó. I llavors s'explotava. O si veien un camp tot ple de flors, de plantes, hi havia algunes plantes, una seguida a l'altra, que eren més petites, més esquifides, més pàl·lides, més allotges, a sota hi havia un filó. Si veien uns arbres, un bosc, i es veia des de dalt de la muntanya, i veien un bosc, i veien diversos arbres que tenien un aspecte més fosc que els altres i eren més petitets, allà també hi havia un filó. És a dir, ho tenien molt bé, algunes coses les coneixien molt bé, però el que no coneixien és la mineria exacta de la plata. Això sí que va tenir que venir de Sardenya. Si hi ha alguna pregunta? No? Doncs bé, no. Digui. La forma que tenien de funcionament de fer un separat la plata del flor. Sí. Com ho feien? Això era aquest sistema de copela. Aquest sistema de copela, ells agafaven el plom, el barrejaven amb el mineral d'argent i després també hi barrejaven cendres. Cendres, restos d'ossos, tot aquest tema, i amb crisols. Llavors això el que feia és el plom aquest agafava, tenia l'argent d'aquí. No, amb aquest procés ja separaven el plom de la plata. Amb aquest procés, concretament. Perquè posa un
les mines d'ara, fins ara les de Bellmunt, sí. De vent de la Batlle. Sí. On feien una bromera, no? Sí. I el que sortia d'allò era el plom. Sí, però això era pel plom, per l'obtenció del plom. No, la gent no, ells que feien primer, evident, no, primer de tot que es feia fondre. Es feia una fusió. Es feia una fusió. És a dir, ells agafaven el mineral i el fonien amb carbó, bàsicament amb carbó de llenya, amb forn i alimentat amb aire. I després ells, el residu que quedava allà, que ja era un residu ric en argent, el barrejaven amb el plom, el fonien una altra vegada, es fonien una altra vegada, es barrejava amb el plom i llavors es feia aquest sistema de copela. El plom aquest, amb això, es barrejava amb això, amb aquests... aquestes cendres, restos d'ossos, etc. I allò permetia separar el plom de l'argent. I d'aquesta manera, que era el procés que deien d'afinat. Per això hi havia el fonador i hi havia l'afinador. L'afinador és el que feia aquest procés de separar el plom de l'argent. Llavors necessitava una foneria molt gran. La foneria, bueno, sí, de foneria es parla que n'hi havia dues. Una, sembla que bastant adossada aquí al castell, que jo sàpiga no s'ha trobat, i llavors n'hi havia una altra a prop del Ciurat, que aquí sí que podria estar molt a prop de la mina aquella que he parlat abans, que és on hi ha hagut l'accident mortal. Aquell accident mortal, molt a prop d'allà, podria ser que hi hagués l'altra foneria. En tenien dues per fondre tot aquest material. Moltes gràcies a tots. Farem la comenda. A veure, Luca, vine cap aquí. Si algú vol anar demà a l'Hospitalet, pot demanar la reserva de plaça per fer la visita. Aquí tenim el Luca. I bé, quasi pràcticament tanquem l'acte. Escolta, avui ha sigut una xerrada de màster, de didàctica i molt bé. I res més, amb això acabem la comenda. Gràcies per venir i fins la propera vegada. I ha sigut llarg, però bo.